Avui presentem un programa. Un nou programa? Com es diu, Marta? Caràcter especial. Exacte. I volem que sigui un espai per intentar explicar el sindicalisme d'una manera diferent i ens han enganxat a nosaltres dues. ¿Por qué será? Per què serà? Perquè som unes liantes. I bueno, et presentem... Jo sóc Magda. Jo soc la Marta. Som sindicalistes fa poc temps. Noves. Però amb ganes. I una mica lligat a això, doncs volíem que el primer programa expliqués una mica el que significava el sindicalisme per nosaltres I per què hi som aquí, no? i per què som aquí. I una mica també generacionalment. Com es va generar tot això? Sí. Una mica sense donar compte de que estàvem ficades... Sí, no sabia on es ficàvem. Vam començar perquè estàvem una mica enfadades amb el món, no ens sentíem representades amb els representants que teníem en aquell moment i vam donar un pas endavant. Vam parlar molt entre cafès, així, Sí. i va arribar un moment que vam pensar, ostres, potser això tenim que fer-ho d'una altra manera, no? Perquè estem gastant el temps, que no era gastar, però Bueno, estem invertint el temps amb molts berenars i amb molts cafès per aplicar el malestar nostre i no podem passar d'aquí. I llavors van arribar el procés sindical de la nostra empresa, van dir, i esto? I si ens fiquem i donem un altre punt de vista i bueno, ja és el que vam fer, molt verdes, però moltes hores de llegir l'estatut, de llegir el conveni, de parlar amb companys que portaven més temps que nosaltres. D'utilitzar aquesta figura, no?, dels que ja hi eren abans, Exacte. qüestionant moltes coses, però fent-la servir Bueno, al final... de recolzament. Sí, al final és l'eina, no estar sempre content en tot, sinó pues, tenir preguntes, tenir dubtes i des d'aquí pots construir, perquè al final no som unes persones que ens serveixi la frase és que tota la vida s'ha hecho así, que no ens agrada gaire, sinó pues, potser les coses poden fer de manera diferent i... I és veritat que moltes vegades desconnectem, no?, d'aquest moviment nostre de voler com reconèixer o aconseguir o reivindicar perquè no ens sentim representats amb el que en el moment actual, ja sigui sindical com a empresa o polític, no?, i dius, esto no sirve para nada, pues no ho faré. I penso que aquest és un moment com d'inflexió de dir, pot tenir aquesta actitud de desconnectar i de deixar de ser reflexiu i de voler millorar, o pots agafar i pujar-te al vehicle, que nosaltres Exacte. això sempre ho utilitzem molt, no? que els sindicats són el vehicle, dona igual de quina manera, i intentar anar un pas més i no deixar mai de no ser reflexiu. Jo penso que és molt important a la vida ser reflexiu amb el que a tu et genera un malestar. i formar part del canvi, perquè al final veure tot sempre des de la barrera Aquesta és una gran frase, és molt còmode. Seràs parte del canvi. Sí, és que és molt còmode sempre ser crítics i Que gran frase, Magda. Gràcies. I és molt incòmode pues, empastifar-se i embrutar-se. I és el que a vegades, sempre dient que també a vegades les ganes són fluctuants, no sempre tens les mateixes, però bueno, també entre companys ens ajudem quan estàs una mica més fluixet a tenir. I bueno. I no esperar mai el moment, no? Que moltes vegades els companys ens diuen és que no és el moment perquè estic en 1000 coses, no és el moment, mai és el moment. No. La vida es complica, mai es descomplica. Llavors, si existeix aquell moviment dintre teu, que jo penso que hi ha persones que són com més sensibles a això, que intentem construir aquesta xarxa i aquesta red que moltes vegades també recolza a nivell professional i a nivell personal. Sí. Bueno, i avui tenim una convidada per parlar una mica d'aquest canvi generacional en sindicalisme, que és la nostra companya Anna, i li donem la benvinguda. Soc l'Anna, soc delegada sindical des de fa molts anys i bueno, m'encanta moltíssim les iniciatives d'aquest tipus, perquè sí que és veritat que hi ha un canvi generacional molt important a dintre del sindicat i de tota la societat, no només del sindicat. Aleshores, trobar-nos persones com elles que tinguin ganes, empenta i que vulguin transmitir la il·lusió per aquesta feina, pues, bueno, és molt d'agrair, no? Jo al principi ja estic una mica de sortida, ja estic en jubilació parcial. Però tu creus que podràs sortir d'això? No sé, Enganxa, també? enganxa molt i porto molts anys, però bueno, no és el mateix estar des de primera fila que col·laborar. La meva idea, evidentment, és quan ja em jubili, pues, col·laborar i estar a disposició de tots vosaltres. Vull dir,
partint de la meva secció sindical, que és precisament on hi ha el canvi generacional molt important, bueno, pues el que jo estic fent una mica és el traspassament, l'ensenyar, l'apoyar, però ja he començat a posar-me en segon pla. Aleshores, bueno, pues és molt important, són les iniciatives que tenen ells, les dubtes, pues Ana, esto tal, venga, ¿cómo lo enfocamos? Pim, pam. Vull dir... De suport, no? Exacte, jo ara soc un suport. Ara n'hi ha moltes comissions formades a dintre de la secció sindical i jo vaig una mica de comodín, no? Però això que dius és superguai perquè penso que és com elevar-te, no? Aquesta capacitat d'humilitat que moltes vegades falta dintre d'un grup de treball, no? De dir... Sabent és el teu si lloc. t'estimes el que has fet durant tots aquests anys, jo no vull que es perdi. Això és. Jo no vull que es perdi. I de no desvincular-te, però sí permetre una mica aquest canvi, nosaltres com aquestes noves incorporacions sí que ho valorem molt, no? Aquestes persones que sou capaces de fer aquest pas al costat, no enrere, Bueno, és una reflexió que suposo que tothom, quan arriba el moment en la teva vida, és que, vamos, per mi és il·lògic no donar pas a la nova generació, vull dir, perquè tu al final tens l'edat que tens i arribarà un moment en què ja no estaràs en actiu, no només laboralment, a tots els nivells. Però, bueno, arriba un moment en què tens ganes de viure la vida. I això t'agafa molt de temps de la teva vida, moltíssim. De la teva vida personal. Si realment t'ho prens això, seriosament i vols realment fer coses i realment la teva vida personal moltes vegades passa a un segon pla. Aleshores has de tindre moltíssimes ganes, primer per això i segon perquè, bueno, les bufetades són bastant sovint, no? Aleshores, bueno, has d'aprendre també a que et toquin però no et traspassin, vull dir, no has de deixar que t'enfonsin, de dir, bueno, caigo però me levanto y allá voy otra vez. Tu creus que és molt diferent els motius que porten una persona a ficar-se en tot això del sindicat quan tu vas entrar que ara? No, jo penso i parlo des de la meva experiència, no sé en el resto de centres. Clar, jo vaig tindre uns mestres en aquell moment d'UGT en el meu centre que clar, vivien amb un entusiasme brutal el sindicalisme. També us tinc que dir que no en concret UGT, però jo estic al llarg de la meva experiència he vist que ara, per exemple, hay otros sindicatos que fan un sindicalisme ranci, no fan un sindicalisme de prosperitat i de fresco, no? De dir, hòstia, que no, que tinc que enganxar. Bueno, que tot s'ha d'innovar i canviar. Clar, no, i tenia un canvi generacional en totes les empreses, vull dir, la població va envellint, aleshores, bueno, tenim que donar pas a la gent jove i la manera de donar pas, evidentment, és aquesta. És allò de dir, jo estic aquí, jo os ayudo, jo os apoyo, també és veritat, a vegades has de frenar, perquè, bueno, has de frenar. O aterritzar. No, clar, jo entenc que teniu moltíssimes ganes, que, pues, com tothom quan va començar, no? El que passa és que hi ha coses que requereixen el seu temps. No pots anar a les barricades i allà voy porque yo estoy convencida. Sí. Esto nos está sonando. Sí, jo crec que és molt important tenir persones referents, al final els referents sempre són molt importants, però també aquesta part de que el sindicat ha d'evolucionar perquè la societat evoluciona, canvia i intentar com les dues coses que vagin unides. I bueno, és una mica que necessites, tot i que tu tinguis moltes idees, també el suport darrere. O sigui, sempre ho parlem, has de tenir el suport dels teus companys de feina, del teu sindicat. O sigui, tot una mica en conjunt, perquè si no, no pots avançar. No, perquè a més l'experiència, que no vol dir que sigui sempre que tenim la raó, la gent més antiga, no, ni molt menys, perquè ja he dit abans que, bueno, que ara la gent jove té altra manera de fer, altra manera de pensar, que és bona també, no? Però bueno, a vegades s'ha de frenar una mica de dir, parem, anem a veure com ho fem. Aterrizar. Els meus companys em diuen, vamos a aterrizar lo que estàs dient. A veure, ¿vale? Porque sí que es veritat que l'entusiasme a vegades nos ciega. I això sí que
penso que no és bo. Això no vol dir que no estem al costat vostre, ni molt menys, sinó, bueno, intentar... Bueno, tens una altra experiència, no? Potser això ja ho has viscut, no? Exacte. Això des de parlar des de lo viscut o des de la... I a vegades això evita bofetades fortes, de veritat. Però jo penso que... El que passa que s'ha de trobar com l'equilibri entre no parar, o sigui, per això a mi la paraula frenar no m'agrada, sinó no frenar aquesta inèrcia. Potser no aquell desenfreno, però sí la inèrcia, no?, de que arribin coses noves, d'aquesta il·lusió. Les il·lusions són molt així, Sí. de quan una cosa t'arriba i diu, uau, això, no? No, i és perfecte. Jo, per exemple, els companys de la secció sindical és que és sangre fresca. És que és jo també volia dir, tant a mi sí que em passa molt de que moltes vegades em diuen això ja ho hem fet. Ui, sí. I jo penso que encara que s'hagi fet, al moment, les persones, Canvia. és diferent, no? I La manera de fer-ho, aquesta també. frase a la gent més nova que diu, esto llevamos años haciéndolo y Ja. nunca ha pasado nada. Potser ara sí. Bueno, ja ho hem viscut a vegades, hem fet coses que ja s'havien fet i els resultats han sigut diferents. Potser tampoc no els que nosaltres esperàvem, però sí diferent. I al final també jo penso que s'ha de tenir una motivació a la gent jove, perquè diem moltes vegades, és un món molt dur, de que et dones hòsties, lluites contra una paret, i que si ni entre nosaltres mateixos ens motivem i ens donem eines... Jo tinc la filosofia de que la gent jove s'ha de donar, ha de caure, perquè és que tothom s'aprèn de Clar. tot, s'aprèn de tot. Aleshores el que s'ha de fer és de dir, avisar una mica si tu veus que a vegades el que tu vegis una cosa no vol dir que sigui la millor. No. Perquè, bueno, perquè és altra perspectiva. Però en aquest debat ja enriqueixes. En el que tu ja veus que allò no és el millor i jo sí que ho veig, No, si deixes fluir aquest debat, ja, però és que això no s'ha de deixar fer. A veure, nosaltres a la secció sindical, al meu centre, és una lluvia d'idees el que fem, ¿vale? Aleshores, la lluvia d'idees, jo digo, de les diferents comissions, de les diferents maneres que tenim d'actuar i de fer les coses. Aleshores, sempre es fa en consenso. Què vol dir això? Que unes vegades sí que es fa una mica en la línia d'uns, perquè som molt... Dintre de la secció sindical no tots som homogèneos. No, clar, vull dir, les idees. No, ni la manera de ser, ni d'estar, ni de fer. Aleshores, has d'intentar, bueno, canalitzar-lo tot una mica i que tothom tingui veu, que tothom entengui que, bueno, que avui a lo millor no sortirà la manera que tu t'agradaria de que surta, però bueno, demà sí que sortirà. És un consenso, és el fet de dir, bueno, estar units i estar... Treballant en equip, també. Exacte, no, això és fundamental, de veritat. El pitjor que pot haver-hi dintre d'una secció sindical és la divisió. I jo, en el nostre centre l'hem viscut, aquesta divisió, i al final van acabar marxant 3 persones, no? No, perquè ja és bastant dur el ser sindicalista, com que a casa teva també estiguis dividida. Exacte. Vull dir, no, s'ha de fer un frente comú. Que a vegades també es veu com el debat com algo negatiu i és enriquidor, perquè quan tu tens un grup de persones que tothom pensa exactament igual, al final d'aquí no hi ha cap creixement. Exacte. I quan hi ha diferents opinions i debats, sempre des del respecte i d'una manera constructiva, és quan pots créixer, quan pots avançar. el que passa que en aquest debat té que haver-hi autocrítica i aquest és el Bueno, punt sí. on cada individu potser és més difícil d'arribar, no? Bueno, Sí, però... Però amb tot això que hem recollit, què li diríem a la gent jove, el canvi, què li diries tu? Jo li diria que endavant, que és el que necessitem, com a sindicalistes, com a treballadors, perquè no oblidem que som treballadors, Exacte. i com a societat, vull dir, a veure, el sindicalisme en Espanya està empobrit, a mi m'encantaria ser una Amèrica on no pots treballar si no estàs sindicada. Aleshores, bueno, jo el que dic a la gent jove, i us dic a vosaltres, de veritat, endavant, paciència,
Apuntarem, ho apuntarem. Perquè les coses moltes vegades a tothom no s'ha passat, que volem ja, Sí. no per avui, sinó per abans d'ahir. Vale? Això m'he identificada. Això és veritat, Això és és veritat. impossible, és impossible. Aleshores, el que sí que us dic és empenta, il·lusió, el que he dit abans, que quan hi hagi no fra un revés, que us toqui però que no us penetri, que digueu, bueno, ho anarem a intentar, pim, pam, pum, borrón i cuenta nueva, aprendre del error o no error, perquè a vegades no és un error vostre, que això frustra molt, perquè diu, si jo estic equivocada, doncs m'he equivocat, però no, majoritàriament no és error, és que topes. O no és el moment, o... bueno. Exacte. Aleshores, bueno, molta empenta i de veritat, no sé, m'encanta. Bueno, nosaltres ens guardem el teu contacte, I recollim totes aquestes aportacions. Bueno, de fet, la nostra secció sindical hem ajudat a companys d'altres federacions, no, de sanitat. Bueno, pues han vingut una mica i us convido des d'aquí que el dia que vulgueu, pues una mica a visitar-nos, a veure la dinàmica que tenim de treball, a veure tot el que fem moltíssimes coses, a part de reunions i propaganda i publicitat i demés, pues bueno, fer formació, estem lluitant perquè el sindicat també doni una bona formació. Alarmes, als nous aquí ponemos delegats, Volem nous delegats, vale? Aleshores, de veritat, serà un plaer, però un plaer. Pues anirem, i tant que sí. I tant que sí. Doncs moltes gràcies. Pues res, esperem que aquest primer Hagi agradat aquest episodi programa i i fins a la pròxima. Jo encantada, les vegades que necessiteu, aquí quedo. nosaltres també.